Recordeu que tot té dues cares, tot, nit i dia. És més, heu sentit a parlar de la cinta de Moebius? La cinta de Moebius és el buit, és l'infinit. Nit i dia. A les 12 del migdia comença la nit i a les 12 de la nit comença el migdia, comença el dia. Aquí anem a posar-li dia i en aquest costat anem a posar-li nit. El punt on s'ajunta, què és? Nit o dia? 50-50. El Tao, o la física, que us ho recomano encarecidamente, et diria que això és... Imagineu que aquí posa bo, que aquesta línia ho fareu amb una així, no? Aquesta és bo i això és dolent. El punt on s'ajunten el bo i el dolent, què és? Bo o dolent? Neutre. És. Neutre. És. En el moment que jo em fixo en un costat, és bo. En el moment que em fixo en un altre costat, és dolent. Però el mòbil no és ni la tapa blanca ni la tapa escrita, és el conjunt dels dos costats. Enteneu ara els defectes i virtuts? Per tant, quan se sumen les dues línies rectes, que per cert no són rectes, no existeix, en física quàntica això mirat sota un microscopi, són puntets, d'aquí el puntillisme. Són puntets. El puntet és una circunferència. Si jo la circunferència la parteixo per la meitat, em tornen a quedar dues línies rectes. Cert? Ho són. Perquè veieu que aquestes fixacions que fem mentals, de judicis de valor, de creure el que veiem, no són certes. Aquest és un exercici boníssim per quan estiguem estressats, preocupats, perquè hi hagi coherència entre el que penso, el que dic i el que faig. Que no pensi blanc, digui verd i faci lila. Sinó que, bum, vagi tot en una mateixa direcció. I per tant no hi hagi mermes d'energia. Menos és més. Ja el teniu, el vostre ritme? L'heu localitzat? Doncs ara fareu que la respiració vagi a corda amb aquest ritme. I observeu què passa. Què vull dir això? Per exemple, imagineu que acabo de localitzar que el meu ritme cardíac fa pam, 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 pam. Recordeu un tempus de 4, perquè així ens ho puc calcular després. Doncs la meva respiració, ara exageraré perquè em pugueu sentir, serà... La llargada de la inspiració serà amb aquest tempus de 4 i l'exhalació també tindrà aquest tempus. Sí? Que per exemple és més lent, faré. Fos més ràpid. Cadascú el seu. El que pretén és que averigueu què passa amb el vostre ritme cardíac quan coordino la respiració amb ell. Intentem-ho? Pel nas, sempre pel nas. Per la boca no. Quan conec el meu ritme cardíac, sé què està passant aquí. A una persona estressada, el ritme cardíac, no ens donarà temps, però en aquella tarella, aquell software que tinc allà, em diu quin és el ritme de coherència cardíaca de la persona. I em detecta, a través d'un sensor, si està aquí o està en el cos. La persona que està en la ment es dispara el ritme cardíac. La persona que està en el cos surt una línia verda.
És molt divertit, elles ho han vist, perquè primer us porto una relaxació i després us faig pensar, ara pensa alguna que t'angoixi. I la línia vermella fa BUM! Com ho saps que estic pensant en alguna cosa? Jo no, ho acaben de detectar. El software ho acaba de detectar. Si torneu a venir un altre dia o veniu a algun curs, és el primer que fem, i aquí m'hagués agradat que hi hagués més temps, però he pensat que era molt més interessant per vosaltres que la Cristina ens parlés de nutrició, que això sempre es pot fer en un altre moment. Quan impliquem la part pectoral i la inspiració és ja pot perdre. Ui, que no voy a quedar sin. Quan faig molt ràpid, me cuesta. Averiguar què us és més fàcil, inspirar o expirar? Inspirar. Inspirar és més fàcil? Normalment, als homes els és més fàcil agafar. Les dones entreguem. En teoria, és més fàcil agafar. No és cert, perquè això és por, me voy a quedar sin. En realitat és, si vull agafar, si faig això, difícilment puc parlar des d'aquí, parlo des d'aquí. Poseu-vos una mà aquí i l'altra aquí i digueu-me què es belluga més, si el pit o la panxa. Normalment és aquesta. Sabeu què vol dir això? Exacte, esteu oxigenant molt superficialment. Per tant, intenteu que l'aire us baixi fins a la panxa. Estic dilatant el meu estómac. M'estic dilatant moltíssim i el pes del diafragma està caient molt més fort. Si jo tanco la faixa abdominal, és a dir, tanco vagina, i noteu que aquí això està dur, inspiro, noteu la diferència que hi ha. Primer feu inspirant, dilatant l'estómac, sentint com el diafragma baixa, perquè llavors estem oxigenant completament tota la nostra cavitat toràcica. Escoltem així. I respirem per la glotis. Estic exagerant, perquè em podeu sentir. Els que sou fumadors us costarà més, Agafes per aquí? Toca. I a Índia, els ioguis, heu vist reportatges sobre ioguis que s'enterren i només surten a l'aire amb un tubet per poder mantenir aquella inspiració lleu però suficient per tirar-s'hi fins a una setmana. O sigui, ja a través de la meva inhalació, del control de la meva inhalació i exhalació, jo tinc un control brutal sobre les meves constants vitals. Per tant, sobre les meves emocions i percepcions. I com que és molt corporal, estic ampliant totalment les meves percepcions. I torneu a recuperar aquell problema, allò que us angoixava. Sí? El teniu? Doncs ara, inspirant en 4, li envieu oxigen en el problema. I quan exhaleu, el feu fora. Per exemple, soc descontrolada, o el que vulgueu. Inspiro, i envio oxigen en aquest pensament i exhalo. I veig, percebeixo, com el faig fora. És meu, és el meu espai, em pertany, pel sol fet de ser un ésser viu, i he nascut amb el dret a ocupar el meu espai. 5, a més va molt bé perquè estem estirant musculatura de l'esquena,
àmplia en caixa toràcica. 6, 8, 9 i la última 10. I em quedaré 2 segons sentint el que he agafat per mi. I ara faré l'inversa. 1, 9 i la última 10. Deixaré els braços al costat, el cos, ni al davant ni al darrere, i escoltaré el moviment energètic que hi ha a les meves cervicals i a la part de les espatlles. Gaudiu-ho.